Avui hem pujat a Sant Joan acompanyats d'aquest Renault Arkana que m'han deixat els meus amics de Punic Auto. Aquí coneixerem una dona que s'atraca en els 100 anys i que viu en el centre del poble. Comença la cadira dels majors. Avui som en el poble de Sant Joan per parlar amb una dona que, si sa salut li ho permet, té previst arribar als 100 anys l'any 2025. Es pot dir que ella ha viscut els canvis, no gaires, que ha patit sa capital del municipi en el darrer segle, perquè va néixer i ha viscut tota la vida a sa plaça d'Espanya de Sant Joan. Avui s'asseu a sa cadira dels majors, na Maria Ferrer Marí, na Marieta, de Can Miquel Cama. Sons i ritmes que treboquen, molt de vi, carn i pa torrat. Maria, com estàu? Sí, estic bé. Us trobeu bona? Sí, sí, tot bé, sí. Com va per Sant Joan? Tot bé. Sí, els vecins també? Els vecins tots molt bons i tots molt bé per jo. Bueno, així m'agrada. A veure, Maria, de Can Miquel Cama, veritat? Sí. Sent Cama també ho sé, Ferrer, de llinatge. Ferrer, sí, sí. Ferrer, què més? Maria. Maria Ferrer Marí, vull dir, de Sant Joan total. Sí, sí. Això, eh? Quants anys teniu, si es pot preguntar? Sí, en tinc 98. 98? Sí. Ja? Bueno, ja. Bueno. Sí, sí. Però arribar a 100, no? Jo penso que sí. Nascereu molt lluny d'aquí o no? No, vaig néixer a casa aquí. A casa aquí? Sí. Enmig del poble? Sí, sí. Perquè estava aquí de vora, a la farmàcia. Sí, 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 sí. Diu que vaig néixer aquí. I, bueno. I a casa vostra quants éreu? Llavors érem els papàs, la mamà i els güelos. I els güelos, així que... I llavors vaig jo, que sé que vaig fer, cinc. Sé que vau fer cinc. I llavors tinguereu més germans? Sí, vaig tenir l'altre germà. Un altre germà. Bueno, així que... Éreu... Us devíeu divertir a casa. Però, sí, sí. Però el germà va ser llàstima, que es va morir massa pronta. Ja, bueno, però... això. Coses que passen, no? Coses de la vida. Coses de la vida, exactament. I aquí enmig del poble, com us guanyàveu la vida, ca vostra? A casa, bé, anar a treballar a la terra i fotre i coses d'aquestes. I que teniu la finca molt lluny? Tenim la finca a la Britja. A la Britja? Sí, que necessitàvem per... si anàvem caminant una hora i si anàvem en su cotxe, més poc temps. En su cotxe... O su mula d'escarro, tot. Així que teníeu mula també i carro? Sí, sí, llavors sí. I es, en el camp allà a la finca, què hi fèieu? Teníeu aigua per sembrar hort? Sí, hi havia aigua i fèiem hort. I llavors collíem les mèries, les garrobes, i sembràvem i treballàvem. Bueno, amb això ja servia. Sí, claro. I que teníeu cap animal per fer matances o no? Sí, cada any feia matança. Carai. Matances cada any i sobressat i botifar abundància. Bueno, així m'agrada. La vostra mare d'on era? De quina casa era? La meva mare era de Can Pep Marí. De Can Pep Marí. D'aquí dalt del poblet. D'aquí dalt del poblet, molt bé. Sí. I que anàreu a escola o no? Sí, sí, hi vaig anar a refotre. Hi vaig anar anys de sora. Perquè com que jo tenia l'escola aquí propet, abans de ser la meva edat ja anava a escola. I mai, els de casa m'ho van empatar dur, sempre mirava a gust meu. Clar. Moltes dones, clar, s'ho està lluny del poble, per claro, exemple, no hi podíem anar. No hi podíem anar, però com que jo tenia propoll, de vora Can Vidal era llavors a escola. De vora Can Vidal aquí sí, dalt. Sí, llavors aquí. I els mestres, volen recordar-ho de la mestra qui era? Sí. Quantes en tinguereu? En vaig tenir una que era en Pilar, que era d'Oviedo. Ah, carai. Llavors una que era de Pastúries, que li deia Margarita. Llavors una de Paulina Mallorquina. Llavors una altra Antònia, que no era ser de Paradena. Ho vaig tenir 4 o 5. Vaja, vaja. I aprenguereu de lletra i de números i de tot? Bé, llavors sí. Llavors ja sabia de lletra i de números, que un ja ho he perdut quasi tot. Teníeu un bon cap, però? Bé, no, tenia un cap molt duro. Les coses me costaven molt d'entrar. I de la vostra quinta, quines amigues hi havia de la vostra quinta aquí a Sant Joan? Ja són totes mortes. Carai, fotre. És la meva quinta. I... hi havia, com puc dir-ho? Sí. Hi havia una Carme d'en Tirurit, una Margarita en Xiquet, una que li deia en Rita Antoniet, una que Toriet en Tixador, una Marieta en Maans, una de Cantor en Cama. Tot això hi són mortes. Tot això? Bueno, idò. Sou la més veterana? Sí.
Ja estan millor elles que no jo. Bueno, no ho sabem, no ho sabem. No ho sabem. Però ja ha acabat la cosa. El poble ha canviat molt en su temps, o no? Per jo sí, però jo ha canviat la veritat. Perquè ara només hi havia, jo he sigut un poble petit, de la farmàcia hasta el quartel, el carrer del quartel i Can Xiquet, i res més, les cases d'en Tiruit i tot això s'han fet ara. Això que teniu aquí davant a Can Tiruit, això no heu vist fer-ho vos, no? Sí, sí, que ho he vist fer. No només té que fa anys, que està fet ja fa anys, però clar, són bé, però ho he vist fer, sí. I les cases d'en Paco d'aquí baix, aquí també. Doncs jo ho he vist fer. Allí per allà baix, per la serrerí, tot allò també ho he vist fer-ho. Així és que he vist fer més la veritat. Sí, sí, sí. Però bueno, ja està bé així el poble, no? Però sí. Els diumenges diuen que teniu molta festa aquí davant. Els diumenges està molt polit. Un mercadill molt polit, que no l'heu vist cap dia. Jo sí, algun dia sí. I ja l'heu vist. Està tot per aquí davant casa, per la plaça de mi, no se va ser vist a l'Escarrer Nou, i per cas Formenter tot està ple de taules i de gent. Jo crec que si no tancàssim la porta, algú entraria a cap vostre, eh? No, la tenim oberta cada dia. La teniu oberta? Per ara es porta molt bé i tot molt bé. Jo estic molt contenta que vinguin. I a missa que hi aneu ara, perquè ho teniu a prop? No, ara fa dos o tres anys que havia deixat perquè té colgava dolenta. Sí? Sí. I us va passar res? Me vaig fer un esguince i s'acaba em fa mal i preferia més estar a casa. Bueno, estar a casa. Ja hi anem prou dies, no? Sí. Ja vols saber llarga vos a la missa. Sí, sí, sí. Sempre hi havia anat. I que teníeu alguna amiga així especial, vos aquí o no? A Sant Joan, heu tingut alguna amiga... Així que... Totes les cases que us he dit que s'abort, totes per allà eren molt bones. I ara ja no en té casa que tenen Ofelia en Tirurit, i les vasilles de per aquí, una de Can Paco, i una escadiada per aquí, un prop. En Ofelia en Tirurit ja la fèrem seure en aquestes cadires, eh? Ah, sí? Ja mos va contar la seva història. Ah, sí? Ella la sap llarga. Aquí deies que hi havia el quartel, aquí dalt. Clar, aquí passaven molts de guàrdies civils, de per tot, de per tot. Sí, sí, sí. No sé si aquesta gent tenia fies... Llavors per aquí, que vos hi poguéssiu jugar? Sí, quasi tots teníem fills. Hi havia hagut un cap, que li deia el cap amb 90, que era una cadena macianeta. Llavors un cap, que li deia en Rosselló, un altre en Nadal, un altre... Molts, i tots teníem fills, i sempre anàvem per escolar jugant les buixes. Una macianeta? Sí. Aquesta era amiga vostra, una macianeta? Sí, sí, sí. Aquesta encara és viva. Encara és viva? Encara és viva, també, amb us parlam. Que té més o menys la vostra edat? Ella té 3 o 4 mesos més que jo, només. Ah, i viu aquí, a Eivissa? No, viu per Figueres, em pareix. A Figueres, això és de Girona. Sí, encara mos telefonem i sembla que va bé i tot. Ah, carai. Això és polit, encara. Hombre, molt polit. Però bé, qualsevol dia acabarem, perquè tots ja estem endavant. Bueno, bueno. Això ja us veig bé d'escap i de salut. Bé, si tot ho que és com... Com els caps sí que estiria bé, però... Bueno... Les cames no acaben d'anar igual, però bé... Paciència, paciència. I els boixos d'aquí, com jugàveu? A quins jocs hi havia? Perquè ara hi ha la televisió, hi ha ordenadors, tot això... Però la vostra joventut, com es divertia, llavors? Quan eren boixes petites, llavors jugant a la corda, o fèiem una xinga per en terra, jugàvem a la loteria, jugàvem a les cartes per entretenir-nos, coses d'aquestes. Coses d'aquestes. I llavors havíem d'anar a escola, també. L'escola del matí hasta l'any, vaig venir a escola matí i tarda, perquè a més hi ha els matins, però llavors hi havia matí i tarda. Matí i tarda. I aquí baixàveu a Vila sovint? És de ca vostra o no? No, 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 gaire tant. Gaire tant hi anàvem, però no molt sovint tampoc. I quan éreu més joves, hi baixàveu en su carro a Vila o no hi havíeu d'anar? No, en su carro hi havia d'anar, mai anàvem sempre amb l'autobús. En l'autobús? Sí. En su camión? Els camions també, sí. Anar-ho bé amb els camions, ara dius l'autobús. Que aparcava lluny d'aquí, el camión, o...? Per tal, davant casa, llavors. Davant que vostre. Llavors, perquè el parc allà baix, però ara llavors aparcava aquí. I si de la cal, llavors venia aquí, perquè llavors a cal no hi havia carretera. Claro. Venien aquí i... Havien de venir caminant fins aquí. Fins aquí, i llavors tornar-se a dir. Llavors no hi havia carretera, un camí pagès. Clar. Però és així la cosa. Així és. Que se'n vau nedar, o no? No, no, no. Ah, xupoyà. Tu veus xupoyà, sí. Xupoyà, bueno. Caminar per dins d'aigua, res més. Clar, perquè... No, me'n volien ensenyar, però no vaig voler aprendre mai. Ja, ja, ja. I vaig treure bamba, perquè fos ara el que diria sempre, però ara no sé. Bueno, hi ha altres coses, i anar amb bicicleta... Tampoc, no sé res de res d'això. Bueno. Amb bicicleta de tres rodes, però de dos no. Les de tres no treboquen, eh? No, aquelles no treboquen. Aquestes de tres no treboquen. Bueno, i la joventut, llavors cresquèreu? Llavors aquí hi havia alguna manera de ball? No, quan era jove no n'hi havia de ball, llavors. Ni de ball ni res? No.
Llavors quan jo era jove, no. Ara sí que s'ha de posar, però llavors jo, o baixa del poble, no anava a un lloc. Ja. Estava sempre per aquí. Sempre per aquí, sí. Carai. I... Però bé, no m'ho s'avorria, teníem altres llocs que per fer. També anàveu de collet amb aquestes amigues que havíeu dit, de la vostra quinta? Sí, ah. també hi anava, i andant. No molt perquè de casa tenia un güelo que em feia passar molt a casa. També us feien cuidar dels güelos, així mateix, o què? No, els güelos no li agradava que se'm anés a cor, que estàs a casa. Ah, carai! Però aquest güelo. Però sortia, si em deixava entrar, sortia, però poc. Aquest güelo era un poc emprenyido, eh? Bueno. Ara que no m'ho sent, sí. El podem dir així mateix. Parlau-me d'aquesta Maciana, perquè clar, aquesta Maciana, son pare d'on era? Son pare era mallorquí, diu que. I va estar sempre aquí a Sant Joan? No, aquest... no, el meu pare estava 6 o 7 anys. 6 o 7 anys. I llavors s'anaren destinats a Sant Antoni, per això que s'anaren. O sigui que van fer... Jo vaig anar dos estius a Sant Antoni amb ells. Ah, carai. Que I fer un mes o més? I fer 15 dies o 20 o un mes, no sé què hi feia, un parell de dies. I llavors, quan s'anaren d'aquí, s'anaren destinats, no sé per on, per fora d'aquí, no sé per Granada, no sé per on anaren. Llavors ja va acabar. Així. Però encara, en sa filla encara en pa, perquè en Macerat, que està a Girona, allà encara mos parlen per telèfon. Que bé. I que preneu moltes medicines, o no? Ara, amb 98 anys. No, en prenc dos. Dos només? Només, prenc una per la pressió i l'altra per el colesterol. I ja està? I cap més. I de menjar, que mengeu per estar tan bé? Menjo de tot us, el que hi ha. Us agrada tot? Menjo de tot, no estic a règim de res. Puc menjar de tot. Ni us en privat el sucre, ni la sal, no, ni res no, d'això? No, no me'n privat res. I és dir? Tampoc, no me'n privat res. Només que no igual no em veig, però no me l'han privat. I què us agrada més, la carn, els peixos si n'hi ha? Jo agrada tot, agrada els peixos i carn i agrada tot. Perquè a gent que jo agrada tot, tant una cosa com una altra. Uh-huh. I ara us feis esdinar a vos, esmorzar, o què? Com funciona això? Bueno, ara com que tinc la dona, m'ho fa la dona. Però el dia que la dona és que té dos dies de vacacions, encara m'ho fas jo. Ah, bueno, està bé. I us aixecau molt de matí? No, han aixec tard. Perquè com que el matí igual no fas res, ja aixec tard. Bueno, està prou bé. Quan treballem tot durant que es feia dia, m'aixecàvem a fer feina. Però ara no. I també us duen la compra a casa? I tot també, això? També, sí. Ha pujat molt, els preus. Ho diuen. Jo, és que jo no sé com es podrà viure d'aquí poc. Perquè pagar, mos paguen el mateix. I llavors tot puja... Sí, ja ho veig. Com ens apanyarem? Sí, ara avui no m'hi quan se'm va a cobrar, que a casa va llevar dur preu sous perquè... perquè tot puja. Bueno, digueu-li a una Ofèlia que us ho posi baratet a Cantinori. Sí. M'ho li posa més barat, diguem-ne. Bueno, així m'agrada, que si no, li estirarem ses orelles. Sí. Bueno, Maria, i ara que vos no us casareu, veritat? No, vaig casar. I es pot dir si va venir algun jove a festejar aquí a Calcama? Hi havia algun jove, sí, però no us casàrem. No us casàrem. Això, les coses no van convenir. No van convenir, bueno. Això mateix. Sí. Lliga les coses com lliga. El vostre germà sí que es va casar, però. Sí, ell sí. Ell va tenir dos infants, veritat? Dos, sí, però ell ja és mort i s'ha de també. Bueno. Però es va morir tot, va ser jove amb els quins. Bueno. Se n'aboda, us ve a veure sovint o no? Sí, bé, se ve a veure'm, sí. Bueno. I en Miquelet també, mesquit. Sí, si Miquelet... no, els estirarem ses orelles, eh? No, se n'aboda, si no es porta bé. Es porta bé, i ve tots a veure'm. Bueno, així m'agrada. Mesquit, però... cada un té que fer seu camí. Bueno. I que sortiu gaire, no deies que no anau a missa, no, però ara, aquí teniu els bars prop, i sí, això però... també anau a fer jo... algun cafetet no, o no? No, ara no vaig enlloc. Només estic a casa. Doncs ja que vaig a la cabina d'aquest, perquè vaig caure aquí, just vaig caure aquí. Vaig trabucar, vaig deixar la cadera, i la cadera em fa mal, i per vegades sortir, i per saber caure, estic a casa. Aquí seran bé vores, quin bé vores, i si no, estic que vaig tothom, aquí a la porta. Deu que hi havia, no sé si hi havia molts de cotxes a Sant Joan, quan vos éreu jove. No, llavors hi havia pocs. Llavors ja anava a viure amb els carros que tenia. Sí. Me'n recordeu del primer cotxe que hi va haver-hi en el poble o no? Qui el va tenir? No me'n recordeu. Jo he sentit a dir que possiblement era de Can Xiquet. Sí, no sé si ells havien tingut... Ah, sí, d'en Xiquet, sí. D'en Xiquet, pot ser que tinguessin el primer cotxe? Sí. Carai. I el papà ser que també havia tingut un que va ser dels primers, el que encara no va ser el primer. Però el d'en Xiquet va ser dels primers d'ell. Així que vostre pare ja també va tenir un cotxe? Sí. Carai.
Així ja anàreu a cavall, sí, sí, ben pronta. Anàvem a cavall en cotxe. I llavors tenia molt de carro també i anàvem de cada manera. Bueno, sí, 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 sí. Així és. Estic aquí a Sant Joan és un dels pobles més tranquils d'Eivissa, eh? Ho diu que sí que està molt tranquil. De moment sí, aquí, però de moment Sant Joan està tranquil també. Per l'aigua que moltes abates que hi ha contratemps perquè no n'hi ha hagut, per ara. I que queden molts de vecins dels que solíeu ser. Ara ja sabeu, els coneixeu tots o no, els vecins que teniu per aquí? Sí, els conec tots, però els primers que hi havia ja s'han mort. I que són eivissencs, són de Sant Joan o són de fora? N'hi ha de tots, n'hi ha d'eivissencs i n'hi ha de fora. I a les estrangeres els agrada molt a Sant Joan, el sí, poble. Sí, agrada molt i tots es porten molt bé, sí, sí. Bueno, i és que no es porti, l'haurem de renyar, eh? Tothom per allà es porta molt bé, i per allà estan molt tranquils. Sí, aquí dalt s'ha posat, fa uns anys es va posar un hotel. Ah, sí. No sé si allò era l'escola de les atlotes o allí ben prop o no. Aquí de vora? Aquí de vora, sí. Sí, encara és. Encara és. Oh, sí, diu que hi vagi bastant de gent. Així és. Sí, així sí. És. Bueno. Tot va bé, que si hi ha gent, perquè si no seria molt mort, es porta. Bueno, però en recordeu el dia de les matances, a vos quina feina us tocava fer el dia de les matances? Bé, fes ventres nets. I llavors omplir sobrassada o omplir botifarra, llavors fer limpiesa de les taules i fer limpiesa de tot. I qui eres matancer, que vostre? No en recordeu qui eres que mataves porc? Ja no en recordo. No, ja no recordo. El vostre pare no ho era? No, el pare no. Gent de fora casa que venia, però no sé qui és matancer. Matancers que venien. Ja. I que venia la vostra família i venien sí. A ajudar. Venia... I eren els convidats, més o menys. Bé, els convidats d'aquells temps eren uns que diuen que Can Toni Cames, de Can Escandell, els de Susina, els de Can Pep Maria, els de Can Rotos, ah, aquesta parentela nostra. Aquesta sí. Parentela, sí, sí, sí. Vos recordeu que hi havia per morzar, que es feia per morzar, la gent? Ah, llavors de Can Maàs, també, per morzar, bunyols, el que més es feia, bunyols, i que feien llet i... Això que els feu el dia abans, els bunyols? Els feien els dians o la mama el motor aixecava la matinada i feia-los el matí, feia de tot. Mare de Déu, quina enfeinada, no? Sí, era sí. Era una enfeinada. Vos també sabeu fer bunyols o no? Ni fet pocs, això. Sempre era la mama i ara ja els comprem. Els compreu. I us agrada fer el menjar o no? Jo sí que doncs, agrada. Sí? Sí, sí. Que és el que se us dona millor de fer. I jo em fa de tot. Ho feim llegum, ho feim arròs amb peix, o guisats, o menjar d'aquest. O truites, el que hi ha. I orelletes i flaons no heu fet mai o no? Sí, d'això també hem fet. Orelletes i flaons sempre en fem, també. Això no s'hauria de perdre, eh? No, perquè tot és molt bo. Però, ara no ho fem, la veritat. Com que ara n'hi ha per vendre, de tot ara ho comprem. I la joventut d'avui en dia com la veus? Bé, jo perquè... tot bé. És bé, tot va bé. Bueno, us agradaria tornar endarrere, tenir menys anys o no? Ah, clar, jo sí, em posaria de fill, si pogués. Sí? Sí, però... Ja però ens ho sabrà que teniu avui, a lo millor, o no? No ho sé. Que agradaria tornar jove, així ara em fa patir que qualsevol dia farem... Sí, us fa patir, és pensar en clar, el que pot que... passar d'aquí endavant. Sí, sí, que hi pateixi molt, però... El que hem de fer. És així. És així, la cosa de la llarga. En 20 anys... Ara, amb 20 anys els joves, n'hi ha que encara estudien amb 20 anys i... Vos us hauria agradat estudiar una carrera ara o no? No ho sé, no. O no, un ofici Mai havia estat estudiós, perquè si hagués volgut d'estudiar carrera, crec que m'ho haurien deixat, però... No, vaig estar molt contenta de dir que vaig acabar l'escola. Sí. No m'agradava això. Que sabeu cosir? Sí, també havia anat a aprendre a cosir. Aprendre a cosir on havíeu anat? Aprendre, aquí vos havia ensenyat. Aquí de bon cop hi havia una dona que era de Vila, que era modista i mos ensenyava de cosir. Com es deia, vos recordeu? O sigui, ella és de Rita. De Rita. Sí. I que us va ensenyar a cosir i a fer alguna cosa més? O... A cosir, fèiem calçons d'home i vestits de les dones i coses d'això. Ah, bueno, així... Sí, llavors sabia res sobre ell, però d'això ho havia fet. I també feis calceta o alguna sí, cosa així? Sí, calça, sí, de fet calça i calcetins i ganxet de cobertó, tot això també ho havia fet. Llavors, si un necessitava, per exemple, espardenyes, què havia de fer? Per tenir espardenyes? Pues, això les fèiem fer. Hi havia gent que ho feia, però nosaltres no això en fèiem. Que feien les sols de les espardenyes, i les espardenyes, després des de per aquí, feien així per vendre. Vos havíeu anat mai vestida de pagès, eh? No. No? No hi havia anat mai. Però amigues vostres segur que sí, de la vostra edat. Les del poblet, no. Ah, en el poble no ja no s'estilava. Llavors, a les de fora sí que n'hi havia moltes que hi anaven. Moltes hi anaven.
No ho plenyegut, no, no anar vestida de pagesa. No, el jugador de casa m'hi volia vestir, sí. I ja vaig tenir un disgust que em feia prendes i tot sense vestir de pagesa. Però jo no hi vaig viure a l'hostia, llavors no em vestia així mateix. És que els pobles d'aquí no n'hi havia cap que anava de pagesa. Llavors. Ja, i vos us pareixia que seríeu diferent a les altres. Sí, sí, a les veritats de per aquí sí que anava jo. Tots de pescar anàvem tots de pagesa, llavors. Aquí. Els van vestir de pagesa. Aquí en el poble no hi ha. No. Si us va dar un disgust, el güelo, no? Sí, que, sí, sí, sí. Carai, quin güelo, eh? Que no us deixava sortir, us no, volia no. Fer vestir de pagès. De pagès eres més. Però bueno. Vaig manar amb això. I si un dia vos volíeu comprar un vestit, què fèieu? Baixàveu a Vila? Ah, sí, a Santa Eulària? No, no, sempre anàvem a Vila. A Vila? És el camió d'aquí davant, per dir, el camió d'aquí davant. M'han recordat alguna botiga de Vila? Que sí, per Can Xinxó. Can Xinxó, eh? Ah, no me'n recordava, a Can Escandell. Ara no sabia més barats d'haver d'escap. Ja, ja, ja. Però sí, Can Xinxó era una de les... Can Xinxó, Can Escandell, però és que n'hi havia més barats, no me'n recordava. A Camiglot d'Escorreu. Camiglot d'Escorreu, sí, sí. I us agradava passejar per la mera, sí. Els dies que baixàveu... Sí, sí. I anar a veure el moll i tot no, això. Sí, sí, anar a veure el barco arribar, per ti, sí. Heu anat alguna volta fora d'Eivissa? O no, set viatgera? No, no, només he anat a Palma, a Barcelona. A Palma i a Barcelona? Sí, allò més. I a Formentera? Ah, també, a Formentera també. A Formentera tres o quatre voltes. I molt que m'ho va agradar, a Formentera. Sí? Bueno. Perquè deia que eres que havia molt marejadís, molt marejadís, jo no vaig marejar cap volta. Bueno, això és que no hi havia... Mal temps, no hi havia mal temps. I la barca anava molt bé. I això que anàveu amb la família o havíeu anat amb algun viatge en sus de la tercera edat? En la tercera edat, amb excursions. Amb excursions. Això ha anat molt bé, eh? Sí. Perquè aquestes excursions no ho coneix. Ho podia anar per tot, o per moltes bandes. I heu corregut tot el dia amb aquestes excursions o no? Jo crec que sí que era quasi per tot. A Sant Antoni, per Sant Eulari... No us queda cap poble per conèixer, creus? Heu anat per Corona, Sant Mateu... Sí, sí, per tot aquestes bandes crec que hem anat. Només sé que ja se'n recorda que va, ja no recorda, però que ha anat. I ara si us diguessin, Maria, m'ho anant cap a Vila, a viure a Vila, a què li diríeu a aquesta gent? No, jo ara no, jo ara ja per sempre estar aquí. Sí, no? Ara sí que vas a estar a casa i aquí al poblet ja em pareix a casa. Hombre. I ho és. Ho és, ho és. I aquí ja mos coneixem tothom, mos juntem les veïnes i ja hi faig festa per aquí. I heu sent jugadora de cartes o no? Bé, jugadora no, jugadora molt, però sempre deixava jugat alguna mica, les cartes. Sí. El s'escambria. S'escambria. Jo creia la mosca, que veiem naltros, i no sé quin altre nom. Dos, tres cartes. S'escambria, us agradava fer algun tascó, eh? Sí, sí, això, si podíem, sí. Bueno, el dia que arribaven els 100 anys, què hem de fer? Una festa grossa? No, jo no vull de festa. Com que no? No. I això se'l venia... L'alcaldessa, a dar un regalo... És que d'aquí dos anys encara poden passar moltes coses. Bueno, però si tot va bé, si tot funciona... Bueno, ja ho veurem, llavors hi pensarem. Ja ho veurem. Bueno, és a dir, dies passats en Bossa va fer 100 anys. Ho van dir que sí? Sí, eh? 100 anys en Bossa, sí. Sí. I s'ha d'ara quan, Eduard? S'ha de dir que també en té molts. No ho sé, això sí que no ho sé, ara m'ho heu enganxat. Ah, no ho sé, també va dir que s'ha de tenir 90 i escaig, guarda, però no sé quants. Ves de pes, I vols que pot ser que sigueu la dona més, amb més edat de Sant Joan o no? Quizás sí, no ho sé, ja més bé no ho sé. Jo ho he sentit a dir, que potser que no hi ha dona de Sant Joan que tingui més anys que vos. Ai, doncs quizás, jo és que no ho sé tampoc. Si sou la número 1. Jo som la número 1, i d'on ho veig? Quina alegria em pot dar això? Hombre, ben contenta i ben orgullosa. A més, si està així on es lliga i toma l'alta, seria una cosa, però estan així de bé... Heu d'estar content, així mateix. Bueno, heu de pensar que ve tot. Exacte, amb ganes d'arribar als 100 anys. Jo crec que sí que arribarem. Llavors us omplirà la casa de gent, eh? Seran dos anys llargs, però, encara. Haureu d'encarregar coques aquell dia. Jo crec que sí. Però que es convida? Bueno, no ho sé. Això, haurem de parlar amb l'alcaldessa, que la coneixeu o no? Sí, carames. Sí, sí, hi ha una alcaldessa ben jove, ben guapa. Sí, eh? Que és de Portinatge. De Portinatge, sí, sí. Sí, sí. L'alcalde ve i us ve a veure sovint o no? Sí, el veig tot sovint. Ahir mateix el vaig veure, perquè mateix que no l'havia vist, que encara no l'he vist tant. No ve tant sovint, ara. Vull dir, quan era alcalde ho veia més, però ho veu sempre. Bueno, m'agrada, Maria. Sí, sí. Idò, Maria, ja està, ja hem arribat a l'espigó. Idò, hem acabat, idò, que molts anys i bons. Idò, si hi ha alguna cosa que he dit que no havia de dir, llevau-ho, eh? No, però heu parlat molt bé. Bé, no, però si m'ho trobat, un dia alguna cosa que ho havia de dir, m'ho llevau. Perfecte. Ja ho poseu. Maria, moltes gràcies i que en salut ens tornem a veure. Gràcies, gràcies. I perdoneu de les anades que he dit.
I a tots vostès els esperem la setmana que ve amb un altre convidat aquí, que se quedi de les majors.